Bé, això de les maquetes és perquè és una manera d'accedir al patrimoni cultural de la ciutat i, per tant, del país. La llei parla de 3 tipus de barreres. Unes són les arquitectòniques, les altres de transport i les terceres són de comunicació. Les de comunicació serien les, diguem-ne, culturals, no? Tant d'accés a, en aquest cas, doncs, als monuments artístics. I per això demanem maquetes. A Terrassa tenim les esglésies de Sant Pere, que són unes esglésies importants, i llavors falta poder accedir amb el tacte a la forma d'aquestes esglésies. Nosaltres ens podem passejar i conèixer l'entorn, però clar, la visió global l'hem de tenir a través d'una maqueta que puguem tocar. És interessant, llavors, en aquests casos, que la maqueta estigui situada en el mateix recinte que ve, que sigui en la mateixa església, exacte. Llavors també passa amb això de les maquetes que normalment serveixen per tothom. Llavors no estem demanant una cosa tan específica, tan estranya. Hi ha maquetes en molts llocs, en molts monuments. Però la segona part de la qüestió és que habitualment estan protegides per vidres. Llavors són inaccessibles al tacte. I això és el que demanem, o suggerim més que demanar. Nosaltres som una associació que suggerim, intentem aconseguir que es facin coses, doncs que siguin i es faci una maqueta accessible, que no estigui coberta i que es faci a escala, ben feta, i amb això hi guanyem tot Terrassa, tant els que som cecs com els que no. I això seria un tipus de maquetes. Llavors hi ha un altre tipus de maquetes que sí que va molt més orientat de cara a nosaltres, els cecs i els deficients visuals. Com serien aquestes altres maquetes? Sí, són un tipus de maquetes que són per situar, o sigui, són una maqueta de la població, que no són tan detallades, sinó que són per situar-se, per tenir un esquema global de la població, dels carrers, les places. I això és interessant perquè, esclar, normalment vius en un lloc i coneixes aquell lloc, però a vegades et desplaces en altres poblacions. I et desplaces o bé momentàniament o per fer cursos o per el que sigui, no? I va molt bé poder tenir això també, un esquema, una visió global d'on estàs, per orientar-te, per moure't, per tot. I llavors, clar, aquest tipus de maquetes nosaltres suggeriríem que estessin en locals habitualment accessibles, a qualsevol moment, com podrien ser, no sé, locals de l'Ajuntament, que sempre hi poden, en un moment donat els poden obrir. I bé, això són suggerències que nosaltres fèiem a nivell, diguem-ne, de maquetes. Però bé, Montserrat, aquests suggeriments, on els heu fet i com està ara el tema? Bé, nosaltres això venia d'una carta que adreçàvem a l'alcalde, el senyor Royes, agraint-li la remodelació que s'està fent de la ciutat de Terrassa, perquè realment s'està fent seguint els criteris que la llei marca en qüestions de barreres físiques i d'accessibilitat, no? I les està seguint molt ben seguides i estem molt agraïts i bé, i pensem que han de continuar endavant i que és bo que ho sàpiga tothom, no? Que s'està fent bé. I pensant arran d'això, doncs demanant també que hi ha altres camps en els que hi ha barreres que no són tan evidents potser com al carrer, però que hi són. I una era aquesta de les maquetes, d'accedir als monuments culturals, i l'altra també són la qüestió de biblioteques, perquè bé, ara aprofitant que s'està en projecte la nova Biblioteca de Terrassa, ens pensem que és interessant que es tinguin en compte unes certes coses, i en aquest sentit la cosa està a nivell de suggeriment. La biblioteca, per exemple, ha de tenir previstos una sèrie d'accessos per disminuïts físics, evidentment, però un cop a dintre, o sigui, nosaltres no tenim problema d'entrar d'escales o de... Aquest problema no el tenim, però en canvi sí que hi ha el problema un cop a dins d'accedir en els llibres o en els documents.
I llavors, doncs, en aquest sentit, demanem que es tingui en compte que hi pugui haver-hi una persona doncs, que pugui atendre, o sigui, buscar el llibre, les fitxes, que hi pugui haver-hi un petit servei de gravació o de lectura de coses puntuals i, bueno, alguns serveis adreçats en aquest cas al col·lectiu de cecs. No. Llavors, això de les maquetes venia doncs, justament d'això, de l'agraïment doncs, que li fèiem arribar al senyor Royes del pla de centre. Tot venia una cosa de l'altra. D'aquesta remodelació. Montserrat, tu mateixa ens has situat amb el tema de que s'estan canviant les coses, que sembla que les ciutats cada vegada són més assequibles a les persones doncs, que tenen alguna dificultat. De tota manera, m'agradaria que entréssim una mica més en detall i que em contestes en algunes preguntes d'una manera potser més concreta, com podria ser una altra reivindicació, o no sé si suggeriment, com tu dius, que feu, que és el canvi dels pals de parades del bus, dels autobusos. Exactament què demaneu amb això? Que els canviïn. Són perillosíssims, aquests pals d'autobús. Perillosíssims perquè són uns pals d'autobús que no es detecten, o sigui, nosaltres habitualment circulem pel carrer amb bastó. I el bastó el que fa és detectar els obstacles que hi ha, diguem-ne, de mig cos en avall. I els que queden a mitja alçada són els perillosos. Llavors això la llei contempla o que tots els obstacles s'han de detectar, o sigui, per la part baixa, o tots els obstacles han de tenir més de 2 metres i 10 centímetres d'alçada. Que seria el cas de senyals de trànsit i coses d'així. O sigui, d'altre tipus de mobiliari urbà. Exacte, perquè llavors el pal es detecta amb el bastó, però el que és la banderola del senyal no el detecta, evidentment. No fa mal. En canvi, aquests pals d'autobús són perillosíssims perquè quan el bastó els ha detectat, tu ja t'has clavat el cop a la cara amb la bandera. I normalment, doncs, clar, són d'una alçada que coincideix molt amb l'alçada d'una gran part de la gent, una alçada mitja, i et venen exactament a la cara. Sí, com si estiguessin fets a propòsit, sembla. Exacte, una mica com una destral, no? Vull dir, hi ha gent, fins i tot vident, que s'hi ha fet mal, no? Llavors és molt fàcil anar pel carrer i quan t'has trobat el pal ja t'has clavat el cop. Hi ha un altre tema relativament semblant que seria el que anomeneu papereres indetectables. Sí, perquè són... Ve a ser una mica el mateix plantejament, sí, no? És totalment el mateix plantejament. Les papereres en general que hi ha a Terrassa són penjades a la paret, a una alçada que tu pots passar el bastó per sota. I no la detectes. I la detectes quan arribes tu ja i et claves el cop, no? En canvi, si us hi fixeu, en els carrers nous remodelats ja com a Pare Llaurador, les papereres són tipus més com coves, no? Són baixes, vull dir, es detecten ràpidament, no són cap problema. Hi hauria algun altre tipus de mobiliari urbà que creiéssiu que val la pena de canviar o de remodelar o d'adequar? Principalment és això, els pals dels autobusos i les papereres a Terrassa són els obstacles més grossos. I llavors, en general, tots els senyals que conservin l'alçada que han de tenir i bé, tot l'altre, en principi, és el que s'està fent de fet. O sigui, s'estan posant això als nivells que han d'estar i s'estan posant tots els obstacles en la mateixa línia a la cera. O sigui, no uns a la dreta, els altres a l'esquerra, sinó mantenint la mateixa línia. O sigui, si s'ha decidit que els fanals, els bancs i les papereres han d'estar arran de vorera, doncs han d'estar sempre arran de vorera. No pot ser un banc arran de vorera i una paperera arran de paret. Sinó tot en la mateixa línia. Això facilita molt més el pas d'una persona que sigui cega. Sí, evidentment, sí, perquè diguem que neteja tota una banda d'obstacles. Hi ha un tema que, aprofitant que estàs aquí, com a membre de la Junta Directiva de l'Associació Catalana per la Integració del CEC, que és la implantació, la recent implantació a la nostra ciutat de semàfors sonors. Com ho valoreu? Molt positivament, sí. Això sí... A més, amb un dispositiu que el manipula la mateixa persona, etc. Sí, d'un petit comandament a distància, que és de la mida d'un portaclaus, que es pressiona un botonet
I llavors sol·licita al semàfor que el proper torn de verd el faci acústic. O sigui, tu arribes en una cruïlla que estigui preparada i quan arribes pulses i el semàfor et respon amb un so que t'indica que ha rebut el senyal, la teva ordre. Si està en vermell en aquell moment ja no sents res més, si deixes de pressionar el botó, i en el moment que es posa verd comença a sonar. Comença a sonar i llavors saps que és verd. Realment útil aquest mecanisme? Sí, és molt útil perquè té la gran avantatge, o sigui, Terrassa no és la primera ciutat que hi ha semàfors sonors, però sí que és la primera en tot l'estat que hi ha semàfors d'aquest sistema, que té la gran avantatge que només s'activa quan realment es necessita. O sigui, quan hi ha un cec demanant el servei. I això estalvia molèsties al veïnat. Perfectament. Això és important. Montserrat, per cloure una mica, Terrassa és una ciutat amable amb els cecs o encara han de canviar moltes coses? Home, han de canviar moltes coses. És una ciutat força difícil. El que passa és que realment s'està demostrant la voluntat i s'està fent, vull dir, canviant molt, no? I llavors jo penso que en pocs anys la cosa pot millorar moltíssim. Perfectament. Montserrat Trias, gràcies per haver estat aquesta tarda amb nosaltres i fins una propera ocasió, que vagi molt bé. Moltes gràcies. Bé, nosaltres